Poxofon és un projecte personal de rock d'autor, que és una manera d'englobar-ho tot, però que és molt eclèctic, i aquest rock d'autor a vegades se'n va cap al funk, al swing, soul, per exemple, et pots trobar en el primer disc, folk pop, i bàsicament el presento oficialment com un quartet elèctric, que és el format que ens agradaria tocar sempre, però llavors el que faig molt és adaptar-me en petit format, tant en solitari com a duo. Sí, respecte a Nudisme Sonor, que és el primer àlbum, aquest segon està més pensat per banda, amb això, introduint més funky, més swing, ritmes més alegres, diguéssim, pel directe, però continua sent també un disc molt eclèctic i sí, dintre la mateixa línia. Ja simplement això, hi ha una petita variació dels estils musicals. En aquest segon disc sí que és cert que hi ha més reivindicació. No és una cosa volguda, simplement quan vam fer llavors el recull de temes, allò que has d'anar destriant què es queda i què no es queda dintre del disc, me'n vaig donar compte que hi havia molts de temes que o de manera sèria o mitja en broma reclamaven o reivindicaven alguna cosa. I llavors el títol d'aquest segon àlbum, Clamor, doncs va venir aquí, vaig buscar una paraula que representés una mica aquest tret característic d'aquest segon àlbum. Normalment jo faig una estructura del tema, n'hi ha alguns que sí que els acabo més, els deixo més acabadets, però si no, moltes vegades simplement porto un tema a guitarra i veu, jo el plantejo a la banda i a partir d'allà el comencem a treballar. Moltes vegades es queda més o menys semblant, simplement el vas vestint amb els diferents instruments, i a vegades sí que estic obert a modificar i a jugar i inclús a canviar un tema que havia de ser més blues, per exemple, en aquest disc hi ha algun tema que al final va acabar amb els versos mig rapejats o tirant el funky, per exemple, no? Estic obert a variacions i, de fet, és lo maco d'això, d'estar acompanyat de bons músics que al final, a l'hora de fer els arranjaments, ho farà molt millor que tu mateix, que ets més especialista a la teva part, no? El teu nínxol de la música. Vam triar-lo com a single del disc perquè és el tema possiblement més pop-rock, més comercial, i a més té una col·laboració de Litus, és un músic de Terrassa que havia estat visquent a Girona durant uns quants anys, boníssim, i ens va fer unes segones veus, uns coros molt guapos, a ell li agrada molt Beatles, i aquestes segones veus allà, unes harmonies molt de Beatles. El tema sí que fa com un olorable conseller. El que faig és enfotre'm d'aquesta cosa, evidentment és un joc de paraules, i m'enfoto del fet de que o sigui, tots tenim aquesta necessitat d'ajudar en algun moment, de donar consells, encara que no ens ho demanin, però a vegades no aconsegueixes ajudar gaire res, és més una necessitat pròpia de treure d'aquesta necessitat d'ajudar. Però al mateix temps a la cançó també jo mateix faig com un parell de frases com si fossin motivacionals, no? I llavors faig aquest humor del català emprenyat, que no és l'únic tema en què ho faig servir, no? Allò de sí, reclamar o protestar per alguna cosa, però evidentment ho faig de manera totalment irònica o humorística, no? I llavors el videoclip el vam gravar amb la companyia Impàs, són unes amigues d'aquí a Girona que tenen una escola de dansa, i ens van cedir el local i ens van fer això, una mica de dansa contemporània al mig del videoclip, sí. I a vegades a l'hora d'escriure, pot ser per diversos motius, per exemple, a vegades em feia servir, ara ja no ho faig tant, però inicialment, en el primer disc hi ha 3 temes en anglès, per exemple, un tema en castellà i 3 temes en anglès, la resta és tot en català. En alguns casos m'agradava escriure en anglès perquè semblava que et despullaves menys, no? Si havies de parlar de coses molt personals o així, com que ho fas en anglès i sembla que et fa menys vergonya. I a vegades ho fas per la sonoritat. Per exemple, en aquest cas, era un tema molt folky americà i m'hi encaixava perfecte a l'anglès, doncs vinga, en anglès. I en castellà, a vegades és el mateix, simplement perquè inicialment tu comences allò i et surten 4 frases en castellà i t'encaixen bé en castellà i ja acabes fent el tema en castellà. Però sí, prioritàriament es crec que en català que és el meu idioma habitual del dia a dia, diguéssim. En el meu cas, ja o sigui, en aquest segon disc, per exemple, igual hi ha un 50, no sé si arriba al 50% de rock. La resta són altres influències, funky, swing, com he dit abans, o inclusive un tema reggae. S'ha de reivindicar, com que nosaltres som molt eclèctics, potser no som l'exemple. Jo dic rock d'autor per posar una etiqueta, perquè és que si ho hagués de posar l'etiqueta de tot el que faig, se'm convertiria en una cosa molt llarga. Però sí, evidentment, de rock cada vegada se'n veu menys, està
bueno, allò que diu, el rock ha mort fa anys que ho diuen. Simplement ha quedat allà una mica minoritari, però continua tinguent el seu públic i continua tinguent un nínxol de mercat petit. Segurament la mitjana d'edat ha pujat moltíssim, però encara veus nanos joves que els agrada el rock i que ven als concerts o que comencen bandes de rock, però és realment residual i minoritari. Com en tota la vida, suposo, amb la música, doncs, hem quedat per nínxols petits de mercat i allà hi som. Evidentment, quan vam fer aquest disc, o sigui, nosaltres fem el que ens agrada i ho tenim claríssim que no estem fent un estudi de mercat, què necessita, què està de moda, què s'està venent. Nosaltres ho fem i si el mercat si al final la gent ens acompanya, perfecte, i si no, hem fet el que ens agrada i intentem fer-ho el màxim de bé possible.